El casal de Can Cifra acull l'espai de dones d'Inca, un centre d'igualtat i assessorament per a les dones que donarà servei a tota la comarca. L'acte ha comptat amb la presència de la consellera de Presidència del Govern de les Illes Balears, Pilar Costa, el vicepresident segon i conseller de Participació Ciutadana i Presidència del Consell de Mallorca, Jesús Juan Jurado, el batlle d'Inca, Virgilio Moreno, la directora insular d'Igualtat del Consell de Mallorca, Nina Parrón, la directora de l'Institut Balear de la Dona, Rosa Cursac, i la regidora de Serveis Socials, Sanitat, Tercera Edat i Igualtat de l'Ajuntament d'Inca, Maria del Carmen Osses. La valoració només pot ser positiva, la veritat és que avui és un plaer i sobretot una satisfacció veure tantes cares d'emoció quan per fi tenim aquí a Inca aquest espai dones, fruit de la col·laboració efectivament entre el govern de les illes, entre el Consell de Mallorca i el propi Ajuntament d'Inca. Aquest centre compta amb una primera planta on està ubicat el Servei d'Atenció Jurídica i Psicològica a les dones, assessorament en temes de serveis socials, assessorament específic en violència de gènere i el Departament d'Igualtat. A la segona planta hi ha una sala polivalent on es pretén tenir un calendari d'activitats periòdiques. I crec que ens hem de felicitar per haver aconseguit aquesta fita. I bé, no serà el darrer, o sigui, el primer ha estat a Inca i creiem que això està bé, però n'hi haurà més espais de dones que aniran arribant d'aquí relativament poc temps. Durant l'acte de presentació s'ha inaugurat l'exposició No ten camo, de Diana Raznovich, i s'ha gaudit de l'espectacle Diàleg de glosadores, de Maribel Cervera i Antònia Nicolau, i una ponència a càrrec d'Abel Penyarrubia, amb el títol Recuperem les dones. L'equip de govern de l'Ajuntament d'Inca, des del minut zero d'aquesta legislatura, vàrem apostar per la igualtat. Han duit a terme una de les promeses electorals que duem tots els grups que conformam aquest equip de govern i era posar en marxa l'àrea de igualtat a l'Ajuntament d'Inca. Per al bon funcionament i la coordinació de l'espai de dones es crearà una comissió tècnica de seguiment integrada per representants de les tres institucions, que a més s'encarregarà d'aprovar el seu pla d'actuació i la memòria anual de les activitats i les actuacions duites a terme en el centre.